El primer contacte amb els Mossos el vam tenir ahir al matí, perquè és un fet que ens va arribar primer des de les xarxes socials, que malauradament va molt més ràpid que nosaltres. I després, en funció de l'alarma social que es va crear, vam creure que es havia de donar la importància que mereix un fet com aquest. Per tant, vam convocar tant el cap de Mossos com la policia municipal per posar sobre la taula una mica el coneixement de com havien anat les coses i poder explicar amb criteri, amb seguretat, exactament el que havia succeït. Primer de tot, no, l'ubicació no va ser davant de l'escola Pla Dalt, com en alguns llocs sortia, sinó que va ser davant del caixer del BBVA que hi ha a Sant Pere Màrtir. Un senyor gran, d'entorn dels 60 anys, doncs, amb el cotxe va convidar una nena que s'estava esperant allà que una mare la recollís per portar-la a l'escola. La va convidar a pujar al cotxe, en cap moment ni va haver contacte físic ni es va forçar en cap moment a la nena, sinó simplement va ser una invitació a pujar. Era una sola persona, que també en alguns mitjans ha sortit que si n'hi havia dos, que si n'hi havia tres, una sola persona. Arrel d'això va passar una noia que li va fer companyia fins que la mare la va recollir i se'n va anar a l'escola. A partir d'aquí no va passar res més. O sigui que aquest senyor, en declaracions de la noia i de la nena, va entrar en el caixer del BBVA i, per tant, el policia amb aquestes dades està portant a terme una investigació que li ha donat un caràcter prioritari per l'alarma que això ha generat, més que no pas pels fets que han succeït. I aquí estem, s'està investigant, s'estan portant un parell de línies d'investigació i quan tingui les imatges de la càmera suposo que veuran la persona que va ser i es produiran les detencions que corresponguin, si és que s'han de fer. Nosaltres aquí no tenim moltes més informacions, entre altres coses, aquest és un cas d'una menor i per tant la policia en aquests casos sempre, jo crec que amb bon criteri, prioritza la privacitat de la nena i per tant és la informació que tenim. Les actuacions que hem fet bàsicament són dues. Una que els Mossos reforçaran al llarg d'aquests dies la vigilància a les entrades a les escoles matí i migdia. Hi haurà patrulles allà per reforçar una mica tota la seguretat. I la segona és que vam tenir també a la tarda una reunió amb els mestres de l'escola del Pla de Dalt i amb els pares de la MIPA, per també explicar-los exactament què havia succeït i vam decidir també fer un petit comunicat que des de la mateixa escola s'enviarà a les famílies bàsicament a la intenció de posar i clarificar el tema, que és important, que preocupa, però que no hi ha hagut, afortunadament, no ha passat res greu en aquest sentit. Aquesta és tota la informació que en aquests moments tenim. Bé, tu pots imaginar, no? Si tu ets pare i portes els fills a l'escola, es preocupa que en aquest trajecte de casa a l'escola, que moltes vegades hi ha pares que no poden per horaris o per feina acompanyar els seus fills, doncs aquella preocupació que puguin anar sols a casa a l'escola. Vull dir que aquest, evidentment, és un fet que preocupa i que per aquest sentit hem intentat reforçar aquesta vigilància en aquestes hores d'anar a l'escola perquè els pares també se sentin una mica més tranquils. Per tant, en aquest sentit, jo crec que la reunió ahir va anar bé perquè els pares van entendre exactament què havia passat i van poder desdramatitzar una mica el tema que evidentment ens preocupa i que des de Mossos hem demanat que es prioritzi sobre els altres per trobar-hi una solució ràpida i veure exactament què ha passat. Però evidentment als pares els preocupa aquest fet, no? Tot i que no ha passat mai res aquí a Olot, amb tota la història que jo conec en aquest sentit, però bé, quan hi ha una alarma d'aquest tipus tots ens preocupem una miqueta. Això va passar al migdia. Crec que al voltant de 3:15, els nens que no es queden a menjar a les escoles, a les 12 quarts d'una setmana a casa dinen i després tornen a l'escola. Aquesta nena, la seva mare no la portava a l'escola, sinó que era la mare d'una amiga que la passava a recollir just per davant del caixer del BBVA. I per tant aquesta nena havia baixat de casa seva i s'estava esperant allà que la mare el passés a recollir. En aquesta fase de temps va succeir el tema aquest de la invitació. La nena evidentment es va espantar, es va posar a plorar, i en aquesta fase va passar una noia joveneta que no sé si era alumna d'allò, vivia per allà, i al veure-la plorant es va quedar amb ella a fer-li companyia fins que la mare la va recollir i la va portar a l'escola.
Per anar a l'escola, avui he anat a l'escola, la nena va a l'escola contenta i tranquil·la, sense fer mena problema.